Hello. Thank you so much, Hola everyone, and i thank moltes you, gràcies a Cathy, for tothom. this Gràcies, incredible Cathy, gathering of per people in this aquest beautiful grup de city. persones tan And we're fantàstic here en today aquesta to ciutat tan address a meravellosa. massive, I hem massive vingut aquí per question. abordar una Will pregunta molt creativity important. save us Ens in salvarà 15 la minutes? creativitat? I So això ho farem en we're gonna 15 tackle it minuts. with as much verve and as much vigor as we I ho can. farem de manera molt We vigorosa, talked molt about ràpida, what is creativity, pel goig dels how can it save us? And we intèrprets. thought the best Com way és la to address that creativitat? question Com ens salvarà? was to Creiem look que at la the millor work manera we've de done over the reflexionar-ho last 7 years with o our de Brand pensar-hi té a veure Vigilance. And amb ask that la feina que hem dut a question, did terme creativity save the people who were en el involved marc in de la the nostra projects companyia de that we made, teatre. the Ha salvat la productions creativitat en on les stage, produccions que hem and try and over 15 presentat minutes come i to ho maybe a farem en conclusion aquests for you. minutets It's gonna per be quite intentar arribar a una left-of-field in that sense, conclusió. quite Volem ser clear, molt hopefully. literals, We're molt gonna try and be directes i really molt unbiased. clars. We're gonna genuinely Volem no ask tenir project biaix by i project, preguntarem projecte per projecte si save aquest these projecte, Okay? el projecte de què es tracti ha salvat o no a les persones de què se n'han beneficiat. I esperem també adoptar un punt de vista més abstracte i aconseguir un punt de vista més, en fi, heterogeni. Tenim una obra colorida, dramàtica, per tant us posarem un vídeo per tal de veure un exemple de la feina que fem. Vinga, posem el vídeo. Ta-da! Good Chance was founded in 2015 in the jungle refugee El camp vídeo in no es Calais traduirà. on the Gràcies. simple principle that expression is a human right. Along with hundreds of camp residents, we built our first dome theatre, a safe space for dangerous conversations. It became a groundbreaking centre of welcome, art and expression. Since Calais, we have built our signature geodesic dome in difficult situations around the world, where different kinds of people are living together and artistic expression is under threat. We've worked with tens of thousands of people from across the world, creating art in all its forms, but ultimately, and most importantly, creating hope. Inspired by our domes, we produce world-class productions which take unheard global stories to the world's biggest stages. In our internationally acclaimed play The Jungle, the story of the camp, from its creation to its eventual destruction, is told by the community that built it. And our most recent production was our most ambitious to date. We embarked on a 4-month artistic odyssey, walking 8,000 kilometers with Little Amar, a 3.5-meter tall puppet of a 9-year-old girl from Syria. From Turkey to Manchester, The Walk was a play across 8 borders, taking Europe as its stage, uniting communities in every town and city we passed through. Over 120 artistic events, or acts of welcome, made up this moving festival of hope, each one created with local arts, theatre, humanitarian, refugee and community groups. With productions like The Jungle and The Walk, we take untold stories to new international audiences. People we meet through our domes and productions join the Good Chance Ensemble, a community of incredible artists from Iran to Sudan, Zimbabwe to Syria, who have gone on to create award-winning theatre, music albums and graphic novels. At the heart of the ensemble is Change the Word, a participatory creative writing programme which creates and connects poetry collectives across the UK. Each new collective brings together communities who may otherwise never meet, giving a platform for new poets and performers to share voices and ideas. But this is only the beginning. In a world increasingly divided, we believe it is time for theatre and art to rediscover its ancient power, to connect, unite, and reclaim our individual and collective narratives. Good Chance has come a long way since 2015, but the founding principle that expression is a human right underpins everything we do. Our ambition is huge, but we can only do it with the support of a community, with people like you. Please make a donation to Good Chance and help us extend our work with artists, audiences and people from across the world. We believe that everyone deserves a good chance. Help us to give it.
També és un vídeo de recollida de fons, una miqueta de publicitat, però bé, no cal que ens dongueu res. Fa 7 anys teníem 25 anys i no havíem vist el món. Vam entrar a un lloc que es diu la jungla de Calais, a França, amb una població de 15.000 persones aproximadament, 25 nacionalitats diferents, 25 nodes diferents, desconnectats els uns als altres, però amb unes fronteres a més molt definides en aquest camp de refugiats. Era un petit mapa del món, un microcosmos. Nosaltres érem molt ingenus, érem joves, blancs, mai no ens havíem creuat amb un refugiat abans i no sabíem exactament què significava, però teníem la sensació que estava passant quelcom i ho volíem entendre i vam anar a Calais. Vam conèixer molta gent, al voltant de les fogueres, tothom tocava algun tipus d'instruments o fins i tot ens n'inventàvem i tocàvem música, això va ser molt interessant de constatar. Vam arribar al mes de setembre, aquesta època de l'any, que ja comença a fer més fresca, i vam pensar, molt bé, aquesta gent d'aquí poc temps no podran seguir fent això, i potser ho necessiten perquè si no, per què ho estarien fent? Molt bé, com podem, doncs, promoure que segueixin fent-ho? Vam fer una cosa, vam construir un teatre. Aquest teatre va ser un indret on tothom s'agrupava, era l'únic indret multicultural, era l'Ajuntament, era el centre comunitari, era el centre de boxeig i la unitat de cures intensives. Un entorn segur per a converses complexes, on tothom, independentment del gènere, l'edat, etc., podia agrupar-se i ser igual, creant art en totes les seves formes, cinema, circ eritreu, comèdia iraní, tot el que us pugueu imaginar i més. I ho vam fer. Aquell lloc va salvar a les persones, la creativitat els va salvar, potser no, però va donar a aquestes persones un indret on reunir-se, on reflexionar, on expressar els seus sentiments, on conèixer els uns als altres, on en la jerarquia de coses crec que el que vam fer no va ser el més important. Normalment, doncs, it wasn't the most important thing in that place. Really important to say that. Not the most important thing. No és el més important, el que us estic explicant, evidentment, però jo crec que això va donar esperança a la gent d'esperar a la següent obra de teatre i creiem que en el moment i en el lloc concret, en aquest dia a dia tan dur, és important pensar que si arribes al següent dia i si hi ha creativitat o si una excitació creativa et pot ajudar a arribar al dia següent, d'alguna manera és salvador, no ho sé. Quan va ser buidat aquest camp de refugiats per part de la policia francesa l'any 2016, vam seguir moltes persones que no van pogut arribar a Gran Bretanya i vam anar a veure'ls a París, i París era la jungla per a ells i elles, moltes persones diferents vivint junts en una situació d'alta densitat de població, amb pocs recursos, amb moltíssimes tensions, amb moltíssimes divisions nacionals entre persones recent arribades i persones d'àmbit local que tenien ja els seus propis problemes que resoldre. Aleshores, crec que el teatre que vam construir a París es va convertir en un lloc de trobada, de conèixer els uns als altres per primera vegada. Vam poder tenir gent de Sudan, Iran, Iraq, i tots van participar en aquest teatre i se'l van apropiar. Van desenvolupar el programa artístic, seminaris, shows, cada setmana, cada dissabte. I va passar quelcom molt curiós, i és que les persones recient arribades a París tenien un entorn que els perteneixia, una casa, i donaven la benvinguda a París en el seu nou teatre. Per tant, poder no és que la creativitat els salvés, però com a mínim els va donar un cert nivell de pertinença, de consistència, els va oferir un indret on connectar amb els altres i també per subvertir la idea de benvinguda. Deien, ei, benvinguts al nostre lloc, benvinguts a la nostra història, i creiem que també vam fer una desfilada de moda, un cap de setmana es va celebrar una desfilada de moda i ho vam fer amb l'Acadèmia Nacional de Moda de París. Va ser fantàstic, va tenir moltíssim èxit i moltes de les dones amb qui vam treballar van fins i tot obtenir beques per l'Acadèmia de Moda i estan treballant en aquest sector. Per tant, la creativitat no és que els salvés, gràcies per l'aplaudiment, clar que sí. Aleshores, no és que la creativitat els salvés, però els va permetre desenvolupar connexions, vincles que prèviament no existien. I al mateix temps en què això passava, a l'altre costat del canal, al Regne Unit,
Vam escriure una obra de teatre amb persones que havien estat a la jungla, que s'havien conegut en aquest camp de refugiats, que estaven al Regne Unit i que estaven en un procés molt difícil de demanar el dret a l'asil. Aleshores, durant aquesta etapa tan difícil de la seva vida vam treballar amb ells i vam escriure una obra sobre l'experiència que havíem tingut en aquest indret del nord de França, el Pas de Calais, que evidentment no era un lloc adequat per la vida humana. I vam fer aquesta obra de teatre, i l'obra de teatre va anar molt bé, estàvem supercontents, molts teatres la volien en els seus teatres perquè els seus públics la poguessin veure, però teníem un problema, i és que quan la vam voler dur a Nova York, perquè això va ser l'època en què Trump va presentar o introduir la prohibició a la ciutadania musulmana, i evidentment molts dels membres de la nostra companyia, crec que al final teníem aproximadament membres de la companyia de 15 països diferents, perquè com us podeu imaginar, doncs una obra sobre la jungla requeriria de moltíssimes nacionalitats, i 4 d'aquestes persones no van poder entrar als Estats Units degut a aquesta llei de prohibició a la ciutadania musulmana, que evidentment era molt nociu des del nostre punt de vista. I vam lluitar en contra d'aquesta norma, perquè ho havíem de fer, ho vam aconseguir, els vam poder entrar als Estats Units, és un precedent legal, a més que s'utilitza avui, és jurisprudència, i jo crec, a veure, potser és un desig, però com que l'art, l'obra, la creació va ser considerada vàlida, és a dir, hi havia un argument sòlid a favor d'aquesta obra de teatre, i potser això és una fantasia meva, però crec que hem deixat un petit llegat, poder ens aproximem a la idea de la salvació, no ho sé, la salvació és un terme complex, molt bé, hi ha un personatge en aquesta obra, Amal, que diu només una paraula a l'obra, escola, i hi havia quelcom en ella que ens feia pensar que ella tenia molt més a dir, i quan va acabar l'obra de teatre a la jungla vam estar parlant amb uns amics de Sud-àfrica, que són titellaires, i vam pensar que la senyora Amal, que havia arribat des de Síria fins al Regne Unit, ens permetria parlar del concepte de benvinguda amb la participació d'escoles, societat civil, alcaldes, tothom que et puguis imaginar, també el papa. Doncs volíem generar un moment de benvinguda. Es va fer una caminada de 8.000 quilòmetres i va ser un moment molt interessant que ens va permetre adonar-nos que, malgrat tot el que sentim als mitjans de comunicació, el suport per a les persones migrants i que demanen asil no és marginal. Hi ha molt de suport arreu del món. Hi ha moltíssima col·laboració de grups associats a tots els continents i crec que és quelcom molt poderós. Vam tenir un moment fantàstic a Chios, una illa a prop de Turquia, i tota la illa va sortir a donar-li la benvinguda. Nosaltres parlàvem amb la gent d'aquesta illa i deien en els últims 7 anys per nosaltres s'han centrat en recuperar cossos del Mediterrani i ara no ens sentim oblidats, ens sentim recordats, sentim que aquesta qüestió, que el que aquesta illa ha patit, que el que la gent que ha estat creuant el Mediterrani ha fet, ha tingut la seva repercussió. La creativitat no ha salvat a les persones que vam conèixer a Chios ni durant aquesta caminada, però sí que va aconseguir traçar vincles, connexions, i això encara existeix avui. Tots aquests vincles encara existeixen avui, i crec que això ens du a la pregunta fonamental. Folkestone, Bèlgica, etc. Doncs clar, tots aquí a la sala ens adonem que estem fent coses semblants i que tenim idees molt creatives, però a vegades no les fem convergir de manera senzilla. Aleshores, una de les coses que ens va permetre aquesta caminada, i esperem que segueixi endavant aquesta energia, és que per primera vegada a la vida vam poder començar a treballar conjuntament en determinats llocs. Com és possible que 4 organitzacions culturals de Folkestone no se coneguessin les unes a les altres? És absurd, compartim molts punts en comú, serem molt més forts si ens coneixem i si treballem conjuntament encara més. Però, esclar, aquest any encentarem les llums de Nadal junts aquest any, i bé, és un petit pas, però és important. I aleshores crec que ens estem quedant sense temps, és una pregunta fonamental. Hem parlat d'altres projectes, en vam parlar ahir, fa un parell d'anys, també vam tenir el dia de les cometes d'Afganistan, perdó. Moltes persones van venir i van explicar a la ciutadania com fer volar els cometes. Per mi em deien, és com passejar un gos
al cel, i aquestes històries, doncs, en fi, han anat per tot el món, s'han compartit experiències, s'han compartit capacitats. És un moment molt bonic de connexió, de col·laboració, que no seria possible sense aquest canvi de mentalitat que la creativitat aporta, sense aquesta espècie, aquest picant que et fa pensar de manera diferent, imaginar les coses de manera diferent, pensar en un món una mica diferent, i si no te'l pots imaginar, com el pots crear? Perquè, esclar, al final era molt semblant. Entraves en un indret, que fos un parc o un carrer pel qual normalment hi fas la compra, i hi ha quelcom que no és ordinari. Potser hi ha 100 cometes al cel o un titella gegant que caminava al carrer. Hi havia quelcom estrany. Què passa? Doncs que la gent actua de manera diferent. Hi ha una resposta emocional molt profunda. Jo no vull dir que les persones fossin elles, són més que elles. Feien el que esperaven poder fer si haguessin pogut donar la benvinguda a la gent de la manera que volen. És un acte formatiu, quelcom molt atrevit. La conclusió, quan es parla d'això, és que la creativitat pròpiament dita no ens salvarà, però sense creativitat estem perduts. No hi ha res que sigui possible sense creativitat. És així com ho veiem. La creativitat ens permet cooperar en comptes de competir. Crec que és com els fongs, com la molsa d'un bosc, que d'alguna manera genera la resiliència de l'ecosistema del bosc. En un món sense recursos, la creativitat és l'energia més sostenible i renovable del món. Hi ha artistes a totes les ciutats, pobles i racons. Si actives els artistes, tot pot canviar. Thank you very much. I was listening to that thinking that I shouldn't moderate this session. Penso que no hauria de moderar aquesta sala perquè el treball de tothom és molt bo i no em sento bastant forta, però bueno, és una molt bona reacció a la creativitat. I tenim més gent aquí a l'escenari que també parlen pels menys privilegiats. Caroline Tuervent, abogada, autora i activista, poeta i música, i treballa amb un projecte extraordinari, The Embassy of the North Sea, l'ambaixada del Mar del Nord, amb una xarxa d'investigadors artistes que defenen totes les coses vives. Moltes gràcies, Caroline. Good afternoon. Bona tarda. Estic provant. Doncs sí, pareix que sí. El meu nom és Caroline, treballo amb l'ambaixada del Mar del Nord i m'agradaria començar amb una pregunta i potser podeu alçar les mans. Qui ha estat una trucada amb atenció al client amb una empresa i la conversació no avançava? La persona d'atenció al client no responia a les preguntes o no feia el que volíem que fessin. Alguna persona en aquesta situació? Sí, moltes. Sí, jo també. I podeu imaginar que si coneixeu a l'altra persona, la persona d'atenció al client, al cinema, a una festa, a la plaça del poble, podríeu tenir una bona conversació? Sí? No? Alceu la mà? Bueno, vale, esteu enfadats amb la persona. Bueno, crec que és rellevant d'aquesta situació pensar que les persones d'atenció al client estan fent un rol determinat, que és deshumanitzat, a part de que, o a banda de que hi ha algunes regulacions que tenen que complir. La persona té una mentalitat concreta amb unes normes i un context, cregui en ell o no. En el context de la trucada és molt difícil mantenir una conversa d'humà a humà, tractant d'explicar les teves necessitats, però no estan arribant a l'altra persona. I això és el que ARCS pot fer.
Crec que les arts eren molt boniques però inútils. Eren un factor d'entreteniment, però que no podien salvar el món o a nosaltres mateixos, o que no podien fer-ho. I durant anys vaig treballar en una organització de drets humans, lluitant contra les grans empreses, i crec que el treball és important, sí que ho és, però vaig sentir la necessitat de trucar a atenció al client perquè ho estàvem fent en un marc, en un context, i per la virtut d'estar ahí o de ser ahí, i vaig sentir que no estava arribant a les persones, i si podem ganar una lluita legal, hi haurien nous arguments i noves formes de convèncer els jutges. Crec que hauria de fer-se igualment, però crec que no és l'única forma de fer les coses. I per això vaig deixar el meu treball i vaig començar amb aquesta organització. I parlaré del que fem ara. Crec que és suficient per ara. Som l'ambaixada de la Mar del Nord. Com puc anar a la següent diapo? Vale, sí. Aquesta és la Mar del Nord. Soc dels Països Baixos i tinc que admetre que no era conscient que el 60% del territori dels Països Baixos és la Mar del Nord. Sempre vaig pensar que els Països Baixos, com veieu ahir, era un territori continental o de terra. I m'agradaria invitar-vos a que tanqueu els ulls i que féssim una mica de meditació. Podeu meditar sobre la Mar del Nord si parla amb vosaltres, o podeu imaginar qualsevol altra mar amb qui vulgueu meditar. La meva primera pregunta en aquesta meditació és a quanta distància esteu del vostre mar, en quilòmetres, i com de lluny es sent? Es sent molt llunyà o es sent a prop? I després m'agradaria que sentéssiu la vostra relació amb el mar. Podeu sentir que sou usuaris del mar perquè de cop i volta nadeu o pesqueu a la mar. Sentiu que sou propietaris del mar? Sentiu que potser vosaltres i la mar sou participants de la vida a la Terra? Potser sentiu que el mar és un amic o un enemic. I per aquells que s'imaginen la relació amb la mar com una amistat, és la mar una amistat per a vosaltres? I si és així, sou vosaltres un amic per a la mar? I com escolteu el mar? Potser penseu que sou administradors del mar, però com parla aquesta mar? Com us parla? Rebeu informació dels missatges del mar, la veu dels informes científics, o utilitzeu o feu servir els vostres sentits olorant la mar? Què és el que rebeu? És diferent un dia d'un altre? Què està passant? Podeu escoltar el mar? Podeu tastar el mar? O a les persones que tenen un coneixement específic del mar perquè són pescadors o perquè treballen als vaixells? Us invito a que tanqueu l'espai de meditació, obriu els ulls, i són aquestes preguntes que nosaltres fem a la gent com a ambaixada de la Mar del Nord
a un festival en els Països Baixos, al nord dels Països Baixos, en una de les illes, i el que creem aquí, el que podeu veure, és un espai físic de l'Ambaixada de la Mar del Nord. Tenim la nostra bandera, la nostra taula, i donem a la gent la benvinguda a l'Ambaixada de la Mar del Nord i volem veure si estan interessats en explorar-ho amb nosaltres, si estan interessats en la mar, i vam tenir... podíem pescar a la mar, però no per a pescar, només per a escoltar amb l'àudio que els donàvem el que escolten els peixos baix l'aigua. És molt ruïdós, no és tan silenciós com pensem. Altres persones miraven l'arena, els grans d'arena, i els mesuraven i tractaven de comprendre el tamany dels grans d'arena i algunes altres coses que empraven també. També treballem amb artistes i científics. Ell és un arquitecte que treballa amb dominis no humans i està fent un projecte amb les morenes. Les morenes són animals molt importants als Països Baixos. Molts dels rius estan tancats. Amsterdam és una ciutat pels éssers humans, no per a les anguiles. I en quant a arquitectura, el que necessiten les anguiles per a viure. I ell seguia l'anguila i en base a la seva participació i observació amb l'anguila va crear un parc d'anguiles. Aquesta és l'arquitectura del parc d'anguiles, no existeix encara, és una maqueta, i la part vermella són persones i hi ha un parc soterrani i pots bussejar, fer snorkel i pots conèixer a les anguiles, pots veure-les, és per a humans i no humans, i això és el que fa una transformació paradigmàtica de la nostra relació amb el món que no és humà, per explorar què significa si comencem a escoltar als no humans. Podem imaginar tenint la veu dels no humans present a la toma de decisions, a les taules de negociacions, quan parlem del petroli, quan parlem de la pesca. L'ambaixada té aquesta posició, la mar hauria de tenir una opinió i és la nostra tasca començar a explorar. Podem escoltar la veu, podem garantir que la veu està representada en les nostres democràcies del futur. Gràcies. De nou, és molt emocionant i el treball tan important el que estem escoltant. Estic molt emocionada que la següent ponent és aquí perquè el seu treball ho genera molt interès. Maimuna Suleiman és fundadora de The Privilege Café, és una musulmana somali-galesa nascuda, criada i educada a Cardiff, que volia estar en espais de privilegi, va crear el The Privilege Café i ara volem escoltar la veu de Maimuna. Gràcies, Maimuna. Kathy, should I just stand here? Yeah. Maybe I should just actually sit down. Potser my talk is a little bit different. faré la meva xerrada des d'aquí. Està bé? Em sentiu bé? Sí? Ok. M'agradaria donar les gràcies a Kathy i a l'invitació. Vinc de Gal·les, estic encantada d'estar aquí. Després d'estar al Privilege Café des d'abril a l'any 2020,
sense treball, però una intervenció molt ràpida perquè sé que no tinc molt de temps. Espero que hi hagin moltes preguntes després. Com ha dit Cathy, soc Mamuna Solmen de Gal·les, del Regne Unit, però el meu origen és somalí i està a l'est de l'Àfrica, i The Privilege Café, en resum, va començar perquè sincerament estava molt frustrada amb ser la dona negra musulmana, que és molt diferent. Maimuna, no entenem el que vols dir. En tots aquests espais era aquest el cas, no era el món offline pre-Covid, era el món per a mi. Aquesta és la meva experiència, l'experiència que jo he viscut, però era important per a mi parlar de la meva realitat i de com em sentia, i volia crear la meva pròpia realitat, i li vaig donar el nom de The Privilege Café. Si hagués tingut un altre nom no haguera tingut participants, i el vaig anomenar The Privilege Café perquè volia mantenir la part més informal del que dic, el privilegi blanc, i què volíem això, i la part del cafè també és molt informal, i volia tenir un equilibri d'ambdues coses. I vaig començar amb 55 persones a la primera sessió, i vaig pensar què puc fer amb 55 persones. Era una xifra molt petita, però va créixer 200, 300, 400 persones els dijous a la meva casa, i va créixer moltíssim, i portem 60 sessions. I va anar creixent, vaig treballar amb el govern gal·lès, vam fer formacions, i realment va crear un espai segur perquè la gent pogués ser ella mateixa i parlar sobre privilegi de manera que la gent pogués créixer i entendre, perquè m'han dit que de vegades soc molt controvertida i crec que hem de parlar d'aquests temes i hem d'estar incòmodes per després estar còmodes. I no soc experta sobre el privilegi, vaig aprenent cada dia. Per mi m'agrada molt aquesta frase que diu que cada dia anem a l'escola, i sí que hi ha coses que em toquen la fibra, però encara i així tinc les converses amb les persones, i si hi ha coses que toquen la fibra, doncs jo el que faig és convidar a les persones a preguntar-se per què senten que alguna cosa els toca la fibra, que els fa sentir incòmodes, per entendre aquesta sensació d'incomoditat una miqueta més, per què em sento així, especialment sobre el tema del privilegi i el privilegi blanc en concret. Evidentment vaig créixer a Gal·les, en una àrea que es diu que és molt diversa. Jo soc d'origen somalí i hi ha somalins a Gal·les des dels anys 1800, i bé, és una cosa relacionada amb la meva identitat i qui soc i on pertanyo. I llegiré aquesta peça que es diu Home, casa. On és casa meva si sempre estic en un espai que no és casa meva? Quan no estic a Somàlia vull tornar a casa. Quin és el meu lloc? D'on soc? Soc l'altre. Soc a casa quan soc aquí i soc a casa quan soc a casa votant. Vull anar a casa quan em diuen que marxi a casa, però quan estic a Somàlia, Cardiff és casa meva. Gal·les és casa meva quan em diguin que torni a casa. I a casa és on el meu pare el van convidar a venir aquí a Gal·les per construir una nova casa. Una casa on els somalis han construït cases dels anys 1800 i han estat creixent, sobrevivint, integrar-se. Gal·les és casa nostra. I la Gal·les somalina és casa meva. D'on soc? Què és casa meva? Què veieu quan em mireu? Soc filla del meu pare, un primer amor, el resultat d'un primer amor de llet de cabell i de danses somalines. La meva roba mostra el meu amor per l'islam i la meva identitat està entreteixida per totes les experiències viscudes. La meva pell és morena, capes de melanina, però no us faci por fer-me preguntes. Feu-me
preguntes per entendre, per créixer, per acabar amb qualsevol assumpció, presumpció o biaix. On és casa meva? Quan dic el meu nom, la meva raça, i dic orgullosa que sóc galesa, què penseu? Arrels africanes, però galesa. Quan penseu en la identitat galesa, penseu en mi i en la meva pell amb melanina, o em poseu el meu nom en un llibre que heu titulat L'altre. El color de la meva pell és profund i és difícil, és dur, és jutjat sota capes i capes d'identitat cultural enriquida amb espècies i aromes tan potents i tan riques que trauen converses que pregunten d'on soc, converses que s'introdueixen al meu dia a dia, la meva feina, la meva vida. On és casa meva? D'on soc? Qui soc? Soc la rosa que et punxa els llavis quan dic que soc d'aquí. Aquí és on he crescut i he après, aquí és on soc d'aquí de Gales. D'on soc? Pregunta'm d'on soc local, de quina àrea soc, a quina escola vaig anar, qui són els meus veïns. I tot això conforma el lloc on soc avui. Pregunteu-me on em coneixen per qui soc i no pel color de la meva pell i per on penseu, d'on penseu que soc basat en el color de la meva pell. Què penseu quan em veieu? Veieu casa o veieu torna a casa? Veieu un agent de policia parlant de galès, un constructor, una ballarina, un acadèmic, un polític, o veieu indiferència, ràbia, por? Digueu-me, què veieu? Veieu que algunes persones em miren com a l'altre, l'oprimit, i de vegades aquell que ajuda. De vegades la gent em mira com el que busca brega, la dona negra atormentada, la persona que fa servir la carta de la raça perquè l'ajudi, i moltes d'aquestes coses mai seran jo. Veieu la melanina a la meva pell, la meva identitat va més enllà d'una bandera d'un país, és un encreuament de cultura, llengua, tradicions. I la pregunta d'on ets em sembla bé, però quan em pregunten però en realitat d'on ets és el que em preocupa. Torna al teu país o no ets d'aquí perquè el meu color de pell és massa brut o perquè no tinc pinta de galesa, i llavors contesto que persones de la meva herència cultural i del meu color de pell han format part de la vostra herència, del vostre passat. Què penseu quan em mireu a mi i la meva història? Veieu una humana, musulmana, somalina, dona, galesa, interseccional, jo. Soc casa, casa és Somàlia, casa és Gales. La meva història és casa, Somàlia, soc jo, i el galès també és la meva llengua. On és casa meva? On és casa vostra? On és casa nostra? Moltes gràcies. I ho he dit també en galès. Moltes gràcies per escoltar-me. Thank you so much. Thank you. Moltes gràcies. Thank you so much. Moltíssimes gràcies. Ha estat realment commovedor sentir això. Moltes gràcies per compartir les teves paraules amb nosaltres. Ara convidaré a Joe i Carolyn a l'escenari i crec que ajuda als tècnics si seiem en l'ordre que hem parlat. Així que Joe, Carolyn i Mimuna. So, I don't know if you're both Joes, so they're just going to be like, I think probably you no, here. Thank you. Yeah, here. Sí, crec que tu estàs aquí, tu aquí, la Carolina allà. And I'm sort of very much hoping that I don't really have to do anything for this bit because I think we've Bé, crec que en aquesta part jo no he de fer res perquè hem sentit històries i exemples extraordinaris de feina i de reaccions al món que ens envolta i respostes, diferents respostes a aquesta pregunta. Per tant, vull obrir ara el torn de paraula i demanar si hi ha preguntes o simplement reflexions o si voleu compartir el que us ha fet sentir escoltar aquestes històries i aquestes reflexions. Per tant, doncs, si hi ha qualsevol pregunta o qualsevol reflexió, us passarem el micròfon. I començarem per aquí, per aquest cantó.
Estem esperant que algú alci la mà? No, estan esperant el micròfon. Sí, tenim una pregunta, estàvem esperant un micròfon. Hola. Tinc una pregunta per la Mimuna, espero no pronunciar malament el teu nom. No, està bé. Per la meva experiència sé que des de la posició del privilegi, confrontar el propi privilegi és difícil. T'enfrontes a sentiments de culpa, sentiments de com les teves accions estan mantenint aquest privilegi, i suposo que em pregunto per què creus que el Privilege Cafè ofereix un espai on la gent sí que se sent còmoda i no es posa a la defensiva a l'hora de tractar amb aquestes emocions. Com era la pregunta? Per què no es posen a la defensiva? Per què no? No, a vegades sí que es posen a la defensiva, clarament. La gent es posa a la defensiva, molta gent, de fet. He tingut feedback de persones que m'han dit és que he estat tan incòmoda en alguna de les teves sessions que literalment m'anava allunyant del portàtil i no volia connectar. I he tingut feedback cara a cara. He fet moltes sessions, gairebé 60 en línia. Sessions de 3 hores cadascuna. Per tant, hi ha hagut molt de debat, però aquesta reacció a la defensiva, Robin DiAngelo ha fet molt bona feina sobre el privilegi. Recomano llegir la seva obra i no vull entrar en aquest estereotip de la dona negra enfadada. La ràbia és necessària quan ho és, no quan encaixarà o servirà per confirmar l'estereotip d'algú altre. L'individu és el que ha d'entrar en aquesta incomoditat i pensar què puc fer per aprendre i per seguir aprenent. I per què em sento fràgil? Perquè com a dona negra hi ha moltes coses que em toquen la fibra. I llavors, si dic una vegada i una altra que sóc fràgil, no hi haurà espai per connectar. Si faig això amb les meves experiències, jo intento animar altres persones amb moltes capes de característiques i parlar-los de quin és el seu privilegi específic i com han d'entrar en aquesta zona d'incomoditat. Perquè, bé, aquestes persones al final tornen i segueixen connectades amb mi a dia d'avui, passats 3 anys. I em deien, és que estàvem en xoc. En les teves sessions no volia dir res perquè deia, no soc fràgil, no tinc privilegi, i ara estem canviant les estratègies i les polítiques comunitàries i crec que és important reconèixer la fragilitat blanca i el que això vol dir, fer servir les paraules adients. Però sí que m'he trobat amb moltes persones que actuen a la defensiva, però el que és important és com ho gestiono. Gràcies per la pregunta, era fantàstica, gràcies. Who else? Where are we going next? Qui més? Maybe you don't have a question, but you'd like to just say No sé si something about potser how no this teniu works, preguntes, what però you've seen, podeu made you feel. també As I comentar said, com us ha I fet can't sentir la watch sessió. anything about Joe and Joe's work without having a little weep. And I met little Amal in the Roundhouse sempre que veig and had a moment. alguna But I cosa del also que really produïu thought vosaltres about, acabo I think plorant. some people may have been in the conversation we were having Hi ha yesterday. persones que estaven And I també really a la had to have a conversa moment of thinking ahir. about it because I think M'agradaria it came donar-vos up in your conversation that les gràcies perquè la why do vostra we have this conversa emotional va sorgir reaction? I el was per què tenim reacting aquesta to reacció a emocional. Jo 9-foot vaig puppet of a reaccionar Syrian refugee amb un girl, titella and it made me weep. de 9 peus Partly because I d'alçada followed her journey, I did it, but I was, que representava una thought about refugiada. our conversation yesterday, I thought, I pensava en aquesta am I conversa ahir crying i for the wrong pensava, thing or the wrong person ploro pels or not? motius incorrectes o per la do you want to persona say something back incorrecta? about No sé si that? voleu parlar d'aquest tema. Can you cry for the wrong reason? No, Pots but I cry all the plorar per time, so I don't motius incorrectes? És possible això? Probablement. But I think Però there was a certain, I think people sort of crec understood que what was la the gent right way to va respond to it. comprendre quina era la forma adequada de They saw what respondre. she was meant to represent. She was meant to represent a real Aquest refugee. one of titella many representava un millions of refugiat real, un dels milions que s'estaven And desplaçant, deep down they knew what the appropriate response was to a person who's I in that kind of need, which is sabien quina era la resposta dient, voler ajudar aquesta persona. I això produeix molta emoció. I una de les grans tragèdies de la nostra societat és que tot sovint no expressem les emocions de manera natural. Tenim maneres racionals de processar-les, racionalitzar-les i comunicar quelcom que és diferent a allò que sentim. I pel motiu que sigui aquest titell és gegant de gairebé 3 metres, és com una trampa, un truc que ens permet
esdevenir humans de nou. Crec que una cosa molt maca del que explicaves és que clar, vas a la platja i hi ha una ambaixada allà. Si vols anar a pescar, pesques, però això et permet introduir-te en l'oceà. I un dia que pensaves que anaves a la platja canvia completament i això m'ha inspirat moltíssim i m'ha encantat. No que anar a la platja sigui mundà, però que les coses mundanes del dia a dia es poden veure fracturades per això que no necessàriament és art, però sí que permet una transformació creativa. M'ha encantat, això. Would anyone like? Yes. Okay. Thank you. I think the Embassy of the North Sea should have Crec its que own l'ambaixada radio del Mar del channel. Nord hauria de tenir should el be seu Caroline propi speaking canal de 24 ràdio i hauria de ser la Caroline parlant 24 hores al dia. Yeah, we'll put some funding in. Sí, i posarem finançament. Ho accepto com a una oportunitat per ensenyar-vos una cosa que he portat aquí a l'escenari i és un perfum que hem creat amb un artista, Frank Blum, que treballa amb essències. Va agafar 40 ingredients que hi ha pel Mar del Nord, de certs peixos, la sorra, fins i tot patates fregides, l'oli. I ho va convertir en una fragància. I qui vulgui es pot acostar. I us he de dir que és el tipus d'olor que t'encanta o que l'odies. Uau! Aviam, posa'm-la aquí. Sí, té aquestes notes com d'algues i cítriques, també sorra, peix, sí, fa una mica d'olor de peix, Però bueno, vinga, som-hi, no? És increïble. I, Caroline, m'interessa aquesta idea perquè per mi, quan parles de l'ambaixada del que sigui, sí, entenc que estàs intentant introduir drets, però és una cosa burocràtica també i jo personalment no tinc una opinió molt positiva necessàriament de les ambaixades i he passat molt de temps a intentar portar dos activistes meravellosos en aquest festival que no han rebut els visats. Per tant, ara mateix em produeixen una mica d'al·lèrgia a les ambaixades. I em preguntava per què una estructura que sembla força burocràtica pot conduir a un projecte inherentment creatiu i artístic. Crec que té a veure amb el fet que tenim tantes estructures humanes com les ambaixades i aquestes estructures queden excluïdes. La paraula i la primera imatge que he mostrat a l'Haia, al barri de les ambaixades, allà és on vaig fundar l'ambaixada amb la bandera. I suposo que aquesta dissonància que sents, quelcom tan bonic com la natura, perquè s'ha de quedar encaixat en aquest sistema de pedra burocràtic. Els humans també som natura. I tenim aquesta dicotomia que hem creat. I el repte al que ens enfrontem és com podem muntar sistemes nous que permetin que la natura realment participi com a subjectes polítics legals. Com ho podem fer sense forçar la natura a quedar-se entafonada en els nostres sistemes legals representatius que no els fan justícia. Aquesta pot ser una primera passa al moviment cap a que certes parts de la natura tinguin l'estatus legal de persona jurídica, com aquí el moviment perquè el Mar Menor sigui una persona jurídica. Sí, aquesta tarda hi ha una sessió sobre com farem servir la llei per protegir, donar aquesta mena de reconeixement i estatus de persona a les coses que volem salvar i protegir. Parlant dels espais i de la reflexió que has fet, i Joe, quan parleu d'aquell lloc a París on va crear un espai físic i va canviar aquesta idea d'aquí entra i aquí surt,
a real cafe. No voldríeu fer que el Privilege Café fos un cafè real, una cafeteria real? M'encantaria, perquè rebo molts missatges que diuen sí, després del confinament, quan obres? Quan tornes a obrir el cafè? I dic, no, que és... O durant el confinament em deien, però obriràs el cafè? No patiu, no trenco cap norma, és un cafè virtual. Però sí, seria molt interessant, potser en un futur pròxim, veure un cafè físic i poder parlar d'aquests temes en sales físiques. Si puc fer, per exemple, sessions amb reclutadors, amb consellers delegats, amb polítics, m'agradaria que seguís creixent el cafè. I planificar també una gira per Gal·les, i també m'agradaria poder parlar més a nivell internacional, i ser aquí a Espanya és realment una benedicció increïble. És increïble poder dur aquesta conversa aquí. M'agradaria continuar i m'agradaria, sí, tenir un espai físic en algun moment. Yes, I have a question here. Can we have the microphone Hi ha una altra front here? pregunta aquí. It's coming from Tenim el behind you. micròfon. Sí, ve pel darrere. Thank you. Gràcies. Joe and Joe, they Joe already know I i love them, Joe, but I also ja love sabeu what que you guys are m'encanteu, doing però també too. m'encanta el que feu vosaltres. First observation I la primera was observació your és question, Cathy, about la teva pregunta, why we're Cathy, using sobre current language for per maybe què a new idea. utilitzem un llenguatge So, actual per una there is a idea nova. principle Lowy Hi ha un invented around principi que va inventar Lowy. There's a known wisdom Hi ha un that coneixement conegut que, si volem parlar d'una cosa nova que sigui atractiva, ha de ser prou familiar. És a dir, crec que hi ha quelcom d'útil a tenir, a aplicar un llenguatge antic a conceptes nous, i crec que això aplica al cafè també. Cafè és un lloc de trobada. Per tant, és una juxtaposició meravellosa, perquè és un lloc on és incòmode reunir-se, en aquest cas. Quina ajuda necessiteu per fer el que feu? Sabem que no us agrada demanar ajuda, així que quina ajuda necessiteu? Sí, potser tothom pot respondre. Jo diria que per continuar la meva xarxa de còmplices, jo parlo de còmplices, les persones de la meva xarxa, i em diuen, però és per cometre delictes? No cometem delictes. I si soc a casa, per exemple, i necessito ajuda, un aliat sentiria empatia perquè necessito, però un còmplice sortiria corrents de casa seva i s'arriscaria per mi. Per això m'agrada més fer servir la paraula còmplice que aliat. I m'agrada per la dinàmica de poder que genera. Per tant, m'agradaria fer créixer la meva xarxa de còmplices i continuar la conversa. Carolyn, quina ajuda necessites? Necessito tenir converses, demanar a les persones què senten per la natura d'on ells són, la natura local, i que participin en els debats legals, econòmics, polítics. Que us ho pregunteu a vosaltres mateixos, però també que ho pregunteu als amics i la família. Maybe you. Potser tu? Are you just dodging it? Sí, estàs esquivant la pregunta, oi? Is it a unified... No, és que estic moderant ara. És una resposta unificada. Us separem, per si voleu ajudes diferents. Aviam. Pel que fa a l'ambaixada, perquè crec que és una idea brillant, per als motius que has mencionat, Steven, però també perquè quan vam muntar la cúpula i li vam dir que era un teatre, a la gent no li agradava aquesta idea, perquè el teatre pagues per entrar-hi i tot sovint pagues molts diners per entrar a un teatre, és un privilegi ser dins d'aquest espai. Per tant, va ser una provocació, com amb el Privilege Café i l'ambaixada del Mar del Nord. El Mar del Nord, o les persones amb les que treballeu, mereixen aquest títol. És un gran títol de molt d'honor per això. I per això hem parlat del Teatre de l'Esperança, per això li diem Teatre de l'Esperança. I espero que a nivell subconscient apunti això que has dit. I què ens ajudaria? Sense voler fer una llarga llista. Volem crear un espectacle amb un impacte net positiu. És el que anaves a dir tu? Sí. Veus? I ho farem, Estem creant un espectacle que volem que sigui
el primer espectacle positivament completament positiu és sobre el COP, amb assemblees de ciutadans, amb performances, amb visionats. Crearem una conferència, no us convidarem a un espectacle, us estarem convidant a una conferència. Sí, us posarem una acreditació. No podeu fer servir acreditacions. Necessitem ajuda per conceptualitzar-ho de manera positiva, però m'encantaria poder parlar amb tothom d'aquesta sala i sé que molts de vosaltres penseu en com es pot fer això, perquè nosaltres tenim l'energia per fer-ho, tenim part de la xarxa necessària i tenim una institució meravellosa, la Royal Shakespeare Company, que està disposada a fer-ho amb nosaltres. Per tant, tenim el potencial que això sigui un èxit i aquesta és l'ambició. Així que si algú de vosaltres vol parlar sobre aquest tema, ens passarem hores parlant amb vosaltres. Sí, de fet ens agradaria seguir parlant amb Joe i la Caroline i la Nimuna. Moltes gràcies per ser aquí. De fet, avall a l'auditori hi haurà una altra conversa sobre l'art, l'exili, parlarem de les responsabilitats i no sé ara quina hora és, les 2:45, a les 2:45 és aquesta conversa. Però no vull allargar la sessió més del temps previst i encara em queda un convidat, així que un aplaudiment per tots vosaltres. And now I'm going to invite to join me on stage somebody who I ara convidaré a l'escenari algú que és un gran plaer per mi, un privilegi haver treballat amb ella en una organització que ha cofundat Earth Present, que vol alliberar el poder de la música al servei del planeta. I és aquí amb nosaltres per parlar no només de si ens salvarà la creativitat, sinó si ens salvarà la música. Brian Eno. Thank you. Before we go, I Gràcies. just thought, actually, I'd love your reflection, just a quick reflection on what you just heard. M'encantaria sentir la teva reflexió sobre el que acabem de parlar, perquè no coneixies la feina d'aquestes persones, oi? No, em sento molt avergonyit. El seu micro va bé? Va bé el meu micro? Sí? Però va molt bé o una miqueta bé? No, va molt bé. És... Et fa sentir molt humil pensar en la feina meravellosa que estan fent els altres, et fa pensar en la teva pròpia feina, no? La meva mesura per saber si el que estic fent és bo o no és veure la feina d'altres i dir, ostres, m'encantaria haver fet això. Brian i el comentador polític i novel·lista ens acompanyarà a la sessió de clausura d'avui, és també el Coran, parlaran després de la sessió de Cluenda. Parlarem ara de si la música ens salvarà, perquè ets un defensor de moltes causes. I per què t'has unit ara al clima i la música? Tot va començar amb el fet que soc un patró d'una organització d'advocats que treballen en un sector menys ben pagat del que podrien, redacten i implementen legislació mediambiental i, com totes les bones causes del món, no té prou fons. I vaig començar a treballar amb Client Earth, amb aquesta organització fa uns 12 anys, i seria bona idea connectar-los amb el negoci de la música, vaig pensar. La indústria musical té molts diners i en certa mesura ho vaig aconseguir, però fa uns 3 anys, crec, parlava amb uns amics i vaig pensar, per què no ho fem no només per Client Earth, sinó també per totes les organitzacions del món, perquè hi ha milers d'organitzacions mediambientals, a totes els calen diners, algunes estan fent una feina fantàstica i molta gent no les coneix. Tots hem sentit a parlar de les grans organitzacions, però hi ha moltes organitzacions petitetes
que potser només tenen 5 o 10 persones que hi treballen i que treballen en punts frontissa molt importants. I vam pensar, no seria meravellós convèncer la indústria musical de dues coses? Una, que té molt de poder, per la quantitat, no de diners només, que hi ha al negoci de la música, sinó també la connexió emocional que la gent té amb la música. I en segon lloc, també que els podríem oferir un sistema on miraríem el que hi ha disponible al món de les ONGs i les organitzacions activistes i agafaríem part del pes de les decisions i els el trauríem del damunt. Hi ha gent de la indústria musical que moltes vegades m'ha dit m'agradaria fer alguna cosa però no sé què fer. A qui li dono els diners? Una pregunta molt interessant. Per tant, vam pensar que oferiríem aquesta idea senzilla que és que la gent s'apunta a oferir un percentatge molt petitet, normalment l'1% dels seus ingressos bruts perquè arribin a Earth%, i això és molt fàcil de fer al negoci de la música perquè estem molt acostumats a dividir les coses. Sempre hi ha una sèrie d'actors i un rep un 2,5%, un 5%, aquest rep el 25%, jo rebo el 50%. És la xifra que vaig llegir recentment que la indústria mundial és de 35.000 milions de dòlars i els artistes només reben el 12%? Sí, és que els artistes reben molt poquet. I si incloiem, per exemple, les persones que fabriquen els equips, els productors, els teatres o sales de concerts, tota aquesta infraestructura, doncs vam pensar, mira, podem aprofitar una petita part d'això i dir a les persones que generen tots aquests diners que tots estem a la terra i que depenen d'aquesta terra. Si estàs pagant a promotors, gestors de gires i hi ha molta més gent, per què no pagues també a la terra? I fem que tot el sistema pugui seguir funcionant. Aquesta era la filosofia. I la Cathy és la nostra directora executiva. Sí, és una bona resposta. I la idea original se centrava en les gires, perquè les parts més visiblement perjudicials del negoci de la música són les gires. La gent pensa que els grans festivals, les gires, tenen un gran impacte mediambiental. Hi ha una recerca de la Universitat de Glasgow que recentment va dir que les persones que s'estimen la música és més probable que es preocupin pel clima i el medi ambient que les persones que no s'identifiquen com a melòmans i volen veure com els artistes i les empreses relacionades amb la música passen a l'acció. I crec que hem passat aquell punt en què cada artista simplement ha de temer que hi hagi represàlies si parla del tema i que hem de anar més enllà de preocupar-nos per les represàlies. Creus que els teus col·legues, els teus amics, que són artistes, ara estan més disposats a alçar la veu? Sí, molts estan passant a l'acció. Per exemple, vaig treballar un temps i encara treballo de vegades amb Coldplay, que han muntat tota una organització per gestionar la seva resposta al canvi climàtic. Tenen 4 o 5 persones a temps complet que intenten esbrinar com fer que les gires siguin més viables. Per exemple, una de les seves idees és que una de les grans petjades de carboni de les gires és que hi ha milers de persones que condueixen per anar al concert i van tenir la idea, una idea molt senzilla, de dir, aviam, per què no fem serveis d'autobusos des de les ciutats per recollir la gent i portar-los al concert i que el viatge en autocar sigui part de l'experiència, que passi alguna cosa a l'autocar i vulgui dir que no és només la forma que arriben els pobres al concert, sinó que formi part de l'esdeveniment i estan treballant això. Massive Attack també, una banda britànica, també està treballant en aquest tema i crec que
La gent és conscient i és una bola de neu que està agafant velocitat, perquè crec que els fans comencen a esperar aquestes coses. Els fans crec que estan una mica decebuts, o que es queden decebuts si els grups que els agraden no mostren interès en aquesta direcció. És una moda, però mira, ja m'està bé, Ja m'està bé si salvem el món a través d'una moda. Però clar, es tracta de moure els diners, oi? La gent és possible que ho sàpiga o no, però només el 3% dels ingressos que venen de filantropia en el món van a parar a causes climàtiques o de justícia climàtica, tenint en compte el punt en què estem. Em sembla molt problemàtic, encara que bona part dels diners van a llocs molt problemàtics, però hem de veure quines altres causes de justícia social són importants per la gent, i els músics realment han alçat la veu per temes de justícia social, però hem d'abordar també la crisi climàtica, com hem dit aquest matí. La crisi climàtica o la justícia climàtica és justícia social, justícia racial i tot això combinat. Però com percebeu la reacció a actuar i després demanar diners? Sempre és la part difícil. No m'agrada gens fer-ho. He fet una resolució. Cada dia el proper mes escriuré algun artista famós i li diré dona'ns diners. He perdut tota la vergonya. Però sí, crec que part del motiu, i això torna el que estan fent la Caroline i companyia, és que la indústria de la música reflecteix moltes de les estructures de poder problemàtiques del món, i si aquests mecanismes innovadors i creadors es poden introduir. Hem estat treballant, per exemple, en la idea de si és possible co-crear una cançó amb la Terra. És una idea grossa, aquesta. De fet, m'ha encantat veure que en un altre fòrum s'ha reconegut aquesta idea, la idea de fer que la natura sigui un membre del Consell d'una companyia. És una idea molt interessant. Hem fet recerca i el que volia idealment és que la propera vegada que escrigui una cançó, si els crèdits són com es posen habitualment entre parèntesis, doncs a mi m'agradaria posar entre parèntesis la Terra, de manera que hi hagi dues persones que reben els royalties, Brian Eno i la Terra. I crec que la vida és molt llarga i jo encara estic cobrant royalties de coses que vaig fer fa 50 anys. I pel que fa a crear un finançament a llarg termini, aquesta seria una bona idea, i crec que a la gent li encantaria fer-ho, i crec que és una cosa que atreu molt. Saber que part de tots els ingressos que venen d'aquí es deriven a una cosa que volem fer. Aquesta conversa sempre em fa sentir nerviosa quan parlo amb advocats, perquè tenim constructes creatius artístics, som un grup de persones assegudes a Londres, i no volem dir que estem governant el catàleg de la música de la Terra, però sí que volem crear i presentar un concepte artístic que li pugui resultar palatable a la indústria per moure diners a llarg termini. I de fet, la situació del copyright seria, mentre la Terra segueixi viva, la Terra pot seguir recollint el copyright, i és una bona idea en aquest sentit. Si la Terra mor, li ha de passar els drets a algú altre, a la Lluna, per exemple. Tornant a les preguntes més àmplies, com a músic i com a artista, aquest concepte de si la música ens pot saltar, he vist una diferència de to a la sala entre avui i ahir. Hi ha gent que pensa que hem ja passat el moment de ser passius i que hem de
enfrontar-nos de cara amb el punt on estem. I hi ha molta gent que busca una font d'alegria en la música. Creus que la música que necessitem ara és la que ens mantindrà en un estat més d'alegria i harmonia o que ens ha d'ajudar a explicar les històries difícils? Estava pensant quan en Joe i en Joe, que m'agrada dir yo-yo en castellà, yo-yo, Joe-Jo, yo-yo, pensava, podem pensar en la música com en la pràctica de la medicina. Tenim medicina d'emergència, però també tenim, o medicina d'urgències, però també tenim medicina preventiva. I tenim exercicis que són per al condicionament a llarg termini, per evitar que ens posem malalts, i després tenim altres coses que van dirigides a problemes específics. Potser podríem pensar en l'art de la mateixa manera. No tot l'art té el mateix propòsit. Hi ha coses que són molt a llarg termini, són com la recerca del cel blau a la investigació. Estableixen un paisatge que després la gent pot explorar. I de vegades, com en el meu cas, poden passar anys fins que algú hi trobi quelcom d'útil i potser quan ho troben ja no ho volen. Però no tot l'art funciona de la mateixa manera. Sempre he tingut un biaix ideològic contra l'art de propagandes, la feina més bruta que pot fer un artista. I he tingut aquest biaix fins que vaig veure els quadres de... Crec que es diu Artyom Koshev, és un artista en temps de guerra rus, un artista de propaganda, que és el que calia fer en aquell moment, és el que havien de fer. I és un dels quadres més commovedors que he vist. I eren quadres de propaganda, per dir als russos que havien de lluitar contra els nazis i per glorificar el que estaven fent. I tot i així són quadres meravellosos, fins i tot en absència de guerra serien meravellosos, o fotos meravelloses. No estic en contra de l'art de la propaganda, però penso més en condicionar i canviar el paisatge. Soc aquesta mena d'artista. Però tot això és per dir que l'art canvia les coses de moltes maneres diferents i algunes no són evidents. I és interessant, crec que ho va dir la Caroline. Diu, pensava que l'art estava molt bé, però que era inútil. I és fàcil pensar això, per la manera com funciona, que és tan profunda i encoberta i enrevessada. I si penses en això, és com que te'n vas cap a l'art de propaganda, de l'eslògan, i no crec que sigui l'única solució, l'única resposta a aquesta pregunta. Encara i així, aquesta tarda parlaré d'això. Per què estic parlant d'aquest tema ara si ho he de fer aquesta tarda? Ho hauré de repetir tot i em farà molta vergonya? No, perquè estaràs en una conversa amb l'Etxi. Sí, però ens hem quedat sense temps i no se'm permet passar-me del temps. Algú m'ha demanat, Cathy, m'agradaria que m'haguessin preguntat què necessita Earth%. Si hi ha algú de la indústria de la música aquí o algú que conegui, algú que treballi en la indústria musical que es vulgui implicar en una organització extraordinària liderada per una persona extraordinària que farà coses molt bones pel planeta relacionades amb la música, llavors poseu-lo en contacte amb mi. Sí, sisplau. Espero que aquesta sessió us hagi fet sentir que l'art és molt, molt necessari, l'art i la creativitat. Gràcies, Brian, i gràcies a tots.